Enguany, per la Diada, les assemblees exteriors de l'ANC organitzem actes arreu del món agrupats en la Catalan Week. L'objectiu és difondre internacionalment la causa independentista i denunciar la repressió política que patim a mans de l'estat espanyol. Durant la Covid-19 i el moment que travessa l'independentisme, les assemblees exteriors impulsem accions diverses a territoris com ara Mèxic, Madrid, Euskal Herria, Brussel·les, Suïssa, Luxemburg, els Països Baixos, Portugal, Anglaterra o Alemanya. Treballem amb actors locals per informar sobre el conflicte polític que viu el país. Segueix els nostres actes online. Si vius a l'estranger, participa a les accions internacionals de l'Assemblea. Implica't, associa't, necessitem el teu suport. Per a més informació sobre la Catalan Week i altres iniciatives similars, consulta la web internacional de l'Assemblea. Ajuda'ns a portar la veu de Catalunya al món.